Tres remers del Club Natació Banyoles van participar aquest cap de setmana passat al Campionat d'Espanya d'Ergòmetre a la localitat basca d'Orió, aconseguint dues medalles. Jordi Jofre es va penjar l'or en categoria absoluta, mentre que Denis Carracedo va aconseguir el bronze en pes lleuger absolut. La cita va congregar uns 300 esportistes, des de categoria Leví fins a veterà, d'una cinquantena de clubs d'arreu de l'Estat, al poliesportiu d'Orió. Molts d'ells van participar tant al Nacional d'Ergòmetre com a l'Open de Rem Indoor. En categoria absoluta, Jordi Jofre va tornar a demostrar que és un autèntic especialista en aquesta modalitat i va sumar un nou títol de campió d'Espanya després de remar els 2.000 metres de la prova en un temps de 5 minuts, 50 segons i una dècima. El banyolí es va quedar a uns 6 segons del rècord de la categoria que posseeix ell mateix i va acabar superant a Jaime Canalejo, sotscampió del món en 200, que va ser segon amb un crono de 5.52.9. Per la seva banda, Denis Carracedo va competir en categoria de pes lleuger absolut, acabant tercer amb un registre de 6 minuts, 24 segons i 6 dècimes. El remer del Club Natació Banyoles va quedar-se a 3 segons de la plata i a 6 de la medalla d'or, que va ser per a Jesús González del Club Remo Dominio. El tercer participant banyolí va ser Aleix García, que va ser setè en categoria absoluta, amb una marca de 6 minuts, 10 segons i 8 dècimes. Amb les dues medalles, el Club Natació Banyoles va acabar cinquè al medaller masculí, que va acabar encapçalant el Club d'Activitats Nàutiques Castro Urdiales.